va fer una cançó per la pau, perquè Tarragona és una ciutat de pau. És l'himne també del Coppel per la Pau 2022, que forma part de la UNESCO. És a dir, que aquesta traducció és una mica la cançó himne del Coppel, que a més és himne per la pau reconeguda per la UNESCO. Per tots vosaltres, la nostra versió, que cantarem tots junts, tots els actuants, l'Esther també, no? Té la lletra aquí? Molt bé, doncs ens posarem aquí nosaltres i us convidem a gaudir, a escoltar aquesta cançó del John Lennon, la traducció al català de Naima Jean, i el Ferran m'has dit que pujaries a cantar també nosaltres l'himne de la pau, o fas fotos? Tenim aquí el Josep Maria Ferran, que és l'autor del joc Coppel, i ens ajudarà també a cantar la imagen, i l'Esther també, Esther Parrot, que vindrà aquí. I a continuació, primer, ens dirà l'origen del ritme i de la cançó. Imagina, una cançó en favor de la pau del món. Cridem a l'escenari a tots els actuants que vulguin col·laborar amb nosaltres per cantar plegats aquesta cançó, per la pau des de Tarragona arreu. A més, és l'himne internacional del Coppel. Joc per aprendre a aprendre, reconegut per l'UNESCO. En pols pausat, una mesura de temps musical per pensar tot i donant un missatge de pau i esperança, com el dona l'autor de la cançó, l'ex-Beatle John Lennon. En un món d'economia global, convulsió social i més, cal cantar a la llibertat, a la cultura, a la solidaritat, en definitiva, a l'esperança d'un món millor en què les persones podem viure en pau i harmonia entre nosaltres, amb la natura i qui sap si en un futur amb éssers que podríem viure molt més lluny d'aquí. Molt bé, doncs per tots vosaltres, aquest imagín, ens ajudaràs tu també, Esther, no? I només dir-vos que la lletra de la cançó és... Mira, home, no tinguis vergonya. Mira quina cara de sinvergüenza ens fem d'altres. Mira, la traducció de la lletra al català de John Lennon és de la Carme Bernat. Moltíssimes gràcies. Per vosaltres, imagina't. No te ries, que tots ho deixarem, eh?
Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Un cant per la Pau, des de Tarragona.